Aviam, jo diria que hem de... És a dir, des d'octubre fins al maig han passat 7 mesos i s'han aclarit forces coses que crec que val la pena, des de la perspectiva de la crisi, que val la pena tenir-les presents. La primera és que es confirma la visió més pessimista de la debacle econòmica i que es confirma aquella visió de que estem visquent amb tres crisis en una. I això és molt rellevant i s'ha d'explicar i crec que la gent ho ha de saber. Tenim una crisi d'infraestructures que ve està relacionada amb la debacle dels mercats financers, en el sentit que aquesta gent doncs, l'han fet molt grossa, perquè, allò, donant algunes dades, algunes pinzellades, el total d'actius financers globals al món són 4 bilions de bestiesa de dòlars, i aquesta gent doncs, han titulitzat amb actius tòxics al voltant de 2. Per tant, la magnitud del problema, que al mes d'octubre no la sabíem, ara ja la sabem, no? Estem parlant d'una autèntica animalada i bé, el problema està sobre la taula. De tota manera, bombolles financeres n'hi ha hagut tota la vida. Al segle XVII hi va haver les tulipans d'Holanda i s'han anat replicant. Llavors, aquí és molt important la diagnosi de per què passa això. I una vegada hagin fet una diagnosi ben feta, serem capaços de començar a abordar les solucions de les quals l'Obama n'ha plantejat algunes. Per mi, completes, però algunes en la bona direcció. La segona crisi és una crisi de l'economia real, és la crisi del model productiu. Clar, això és molt important, és molt més rellevant aquesta crisi que l'altra. Per què? Perquè hi ha alguns exercicis històrics que han comparat aquesta crisi amb d'altres, ens posen de manifest el risc seriós, que llavors quan parlem de l'economia espanyola ja hi abordarem més en detall, el risc seriós d'entrar en una depressió molt sèria, molt profunda. Per què? Doncs perquè aquesta recessió, aquesta baixada de l'activitat econòmica, coincideix amb un canvi en el cicle econòmic de llarga duració, que això té a veure amb el funcionament del capitalisme i amb els factors productius que impulsen l'activitat econòmica. I avui ens trobem que els motors de l'economia no tenen res a veure, per exemple, amb el que va passar l'any 92 i el 93. Per tant, la sortida de la crisi, que en aquell moment es va abordar des de la perspectiva de les solucions clàssiques, va funcionar, però ara no funcionarà. I això és, des de la meva perspectiva, una cosa que avui només els americans tenen present. Per què ho tenen present? Perquè ells ja estan plantejant una reformulació de l'activitat econòmica als Estats Units, sobretot en base a dos pilars. Un és la capitalització d'infraestructures de l'economia americana, que això està bé perquè l'economia americana té problemes en aquest sentit, no? Els ponts els hi cauen, les carreteres estan fetes malbé, etc. Per tant, capitalitzar l'economia en aquest sentit està bé. I l'altre és reorientar l'activitat productiva des de la perspectiva de les energies netes, no? Que això ja enllaça amb el discurs del Gore, que és molt demòcrata, i està bé, i per tant el que volen és reformular el teixit industrial i de serveis des d'aquesta perspectiva. Per tant, ells s'estan plantejant, i van en el lideratge en aquest sentit, s'estan plantejant articular el teixit productiu des de la perspectiva d'una cosa nova. No? Que per mi aquesta és la solució. Per què? Perquè el fonament de l'activitat econòmica ha deixat de ser industrial. I hem de buscar noves alternatives, noves vies, per intentar resituar l'activitat econòmica davant del nou cicle que se'ns oblida dels pròxims 30 o 40 anys. Aquí la perspectiva històrica, perquè aquestes coses només es poden avaluar amb objectivitat i criteri, en perspectiva històrica. La crisi de l'any 29 es converteix en una depressió profunda perquè hi ha moltes motivacions. No? Les motivacions de la bombolla sempre hi són, però el que li passa al teixit productiu és que s'acaba la primera onada de la revolució industrial. Electricitat i màquina de vapor. I llavors, la crisi del 29 és el capitalisme fa un pas endavant i és quan surt l'emergència del motor de combustió interna i de la indústria automobilística, sobretot, que és la que durant molts anys ha liderat l'economia mundial. Vale? I és tan profunda perquè el teixit productiu mundial s'ha de reubicar, s'ha de reorientar. I ara estem en una situació similar. Llavors, totes aquelles solucions d'economia antiga no van, no són factibles, perquè és que no pot ser perquè les fonts del creixement, de la competitivitat i del benestar són unes altres. I avui estem en un escenari en el qual les fonts del creixement són els fluxos d'informació, comunicació i coneixement. Vinculats, no? Això queda molt maco, no? Però des de la perspectiva de la competitivitat de les empreses, vol dir que hem de reorientar tota l'activitat productiva cap a la internacionalització, la globalització, el flux productiu amb la globalització és tan gran que la frontera de possibilitats de producció, les possibilitats de produir
són immenses. Llavors, el món, una manera d'afrontar el món és amb noves polítiques. Quines han de ser aquestes noves polítiques? Doncs polítiques de capitalització de l'economia. Això és el primordial. És el primordial. És a dir, el que no pot ser és que no hi hagi ordre de prioritats. I això, quan parlem d'Espanya, ja insisteixo, ja ho tornarem a abordar. Però el que no pot ser és que els governs només es preocupin pel curt termini. Perquè hem de tenir una visió de llarg termini i manca lideratge i les coses s'han de fer d'una altra manera. No. És a dir, està molt bé la política de distribució, però si al final no són capaços entre tots de fomentar el creixement, no creixerem. I si no creixem, no hi haurà distribució, no podem distribuir res. Llavors, jo trobo a faltar manca de lideratge, manca de, cony, de dir, escolteu, hem de començar a prendre decisions dràstiques aquí. No? I puc posar molts exemples. És a dir, en la classe política li falta valentia, li falta coratge, i això s'ha de començar a dir. I el cas de Seat aquí, que és una cosa que tothom ha avalat molt, doncs jo tinc els meus dubtes seriosos. És a dir, es munta una planta de producció en una indústria automobilística que tots els investigadors seriosos saben que l'activitat econòmica no pivotarà al voltant d'això els pròxims anys, i no només això, sinó que es va muntar una planta de producció que són 300 milions d'euros, dels quals la política pública n'hi aporta la meitat. 150 milions d'euros. Que jo no discuteixo si s'ha de fer o no s'ha de fer, però jo el que he trobat a faltar en tota aquesta història és una anàlisi d'oportunitat. Amb 150 milions d'euros es pot capitalitzar l'economia, una bestiesa. Es poden fer 100.000 cursos de formació. Es pot intentar reubicar el sector productiu. És a dir, i llavors això encaixa amb la tercera crisi, que és la crisi de la globalització, és la crisi de la superestructura. Què passa aquí? Que això no s'ha de perdre de vista. Si tu dones diners a una multinacional, els governs ja poden cantar missa. Que la multinacional pot aprofitar l'avantatge competitiu d'un moment en el territori, en el cas de Seat, perquè d'Audi, perquè hi ha les plantes de disseny aquí, però no hi ha res que t'asseguri que quan la planta estigui muntada d'aquí 3 anys, la multinacional agafi el cotxe, la planta, i se l'emporti a un altre lloc on els costos siguin més baixos. Però és que això s'ha de dir, això la gent ho ha de saber. Llavors, davant d'això, els governs han de pensar en polítiques d'oferta. És a dir, amb la globalització, les polítiques de demanda no serveixen de res. És a dir, totes aquestes noves polítiques de foment del consum, això és una animalada. Per què? Doncs perquè tu, i les últimes de la indústria d'automòbil, això és una animalada. Per què? Perquè tu estàs fomentant els ingressos d'una altra economia. I un govern té una responsabilitat amb la gent del territori. I aquí, bueno, és que és complicat, però ningú vol assumir el fet de que, bueno, hi ha 1.100 persones a SEAT que estan treballant i ningú vol assumir el cost de dir-los, escolteu, durant un temps segurament us haureu de reubicar i el futur no passa per aquí. Saps? I aquesta és una mica la tessitura. Amb el famós plan E passa igual. És un escàndol. És a dir, com pot ser que estigui Barcelona teixida de rètols del plan E, que per cert, cada rètol val 1.200 euros. Amb 1.200 euros es poden muntar 400 cursos de formació per aturats. Clar, les coses són així. I posem pedres i reclam jardins. Aviam, no tinc res ni contra les pedres ni contra els jardins, però per l'amor de Déu, hem de començar a valorar els costos d'oportunitat de les coses. Per què la banca i la indústria automobilística sí? I per què, per exemple, jo l'altre dia parlava amb la gent de les motos, estan escandalitzats, per què les motos no? O per què la indústria agroalimentària no? O per què el turisme no? És a dir, que quan entres en la dinàmica de subvenció més o menys directa a sectors productius, doncs això és una decisió estratègica. I tu has de saber l'activitat econòmica cap on t'evolucionarà. I quin és el futur? I en els estudis històrics això està demostradíssim, que la cosa no pot pivotar cap aquí. Llavors s'estan intentant fer aproximacions, no? I comencen a sortir algunes solucions, el tipus, bueno, és que d'aquí 20 anys el cotxe no, del futur no tindrà res a veure amb el d'ara. O l'economia i la indústria cultural. O aquest tipus de coses, que està molt bé, però jo trobo a faltar aquí una reflexió global. Saps? En el sentit de dir, escolteu, hem d'anar cap aquí i hem d'assumir els costos que això té. I Obama, en aquest sentit, és una mica una incògnita, eh? Per mi és una mica una incògnita, perquè els demòcrates de tradició són bastant proteccionistes, és a dir, es tanquen bastant des de la perspectiva de l'economia americana, que està bé, no? Perquè un govern ha de capitalitzar la seva economia, però
El futur passa, sens dubte, per un lliure canvi i per allò, normalitzar les regles del joc. La col·laboració entre països des de la perspectiva dels mercats financers està bé, però aquí, per mi, cometen una altra equivocació de calaix, que té vinculada, està vinculada amb les relacions de poder, si sempre estem amb el mateix. Clar, els bancs són els campions nacionals de la globalització. Llavors, són un dels instruments del poder polític, i comencem-ho a dir i deixem-ho clar, ja. És a dir, els partits polítics, les campanyes electorals els subvencionen els bancs. Llavors és molt difícil que un govern prengui mesures en contra d'un banc. Llavors, i jo l'altre dia veia una discussió entre sindicalistes i empresaris i banquers en aquest sentit, no? S'emboliquen amb la discussió de si aquesta línia d'avals de 180.000 milions d'euros és o no és diner públic. Però si és igual que ho sigui o que no ho sigui. A les bombolles especulatives ha passat sempre això. Quan la quantitat de diners en una economia creix molt més que l'economia real, al final sempre hi ha problemes. Llavors, el problema ja el sabem, anem a solucionar-ho. I els governs el que han de fer és que aquests diners, la banca espanyola deu 800.000 milions de dòlars i els ha de tornar en 4 o 5 anys. Llavors, si tu els dones diners a la banca i no els hi fas, els obligues a la contrapartida, doncs què passa? Ells solucionen els seus problemes, però és que és tal qual això. Sí, en això hi ha dues coses. Una és que a mi em sobta moltíssim que la coordinació general de tota aquesta història s'hagi donat al Fons Monetari Internacional. Per què? Perquè el Fons Monetari Internacional, d'acord, és una institució multilateral, però respon a la lògica de l'estat-nació i tornem a estar amb la crisi de la superestructura. És a dir, aquí necessitem una entitat global en capacitat tècnica i en capacitat de sanció i normativa, i el Fons Monetari Internacional no és això. Això és el Banc de Pagament de Basilea, però el Banc de Pagaments de Basilea, que és el Banc Central de Bancs Centrals del món, no se li vol donar aquesta atribució. Per què? Perquè això suposa que els governs han de renunciar a part de la seva autoritat en política monetària i els governs no ho volen assumir, això. Però és que o canviem el xip i comencem a pensar en un marc regulador global, i quan dic global vull dir no només internacional, sinó en temps real, perquè les finances innoven en temps real, o res del que hem fet ens assegura, bueno, de fet és tot el contrari, d'aquí 6, 7, 5, 8, 9 anys tornarem a estar en la mateixa situació. Les finances hauran titulitzat i creat una bombolla al voltant de qualsevol altre producte que avui ni ens imaginem. Per què? Perquè el sistema funciona així i la lògica del sistema és aquesta. I regular el sistema està bé, però avui el sistema no es pot regular des de l'estat-nació. Però si això és de calaix, no es pot fer, no es pot fer. Tornem amb el mateix, no? És a dir, el sector financer juga un paper estratègic en l'activitat econòmica. El sector financer s'ha passat. Resultat de la seva pròpia dinàmica, eh? És que al final semblava que el creixement mundial venia a través de les finances, eh? El sector financer s'ha globalitzat. El sector financer té un poder de negociació brutal per sobre dels governs. Però això, aviam, a l'any 92 els George Soros van ensorrar 3 economies europees. És a dir, fa molts anys que ho sabem, això. Per tant, tot el que sigui col·laboració entre governs per instaurar un marc regulador que freni els moviments especulatius i totes les animalades que han fet en els últims anys, el problema és que van els polítics a defensar els interessos de la seva banca. Per què? Perquè la banca és un sector estratègic. Llavors, torno al que deia al principi, tot això està molt bé, però hi ha una imbricació massa profunda entre la política i la banca. Llavors, tot el que siguin passos en aquesta direcció són bons passos, però és que de bons passos se'n fan molts, però és que el problema d'avui és que el món no espera. I un ha d'anar molt de pressa. I està bé la coordinació i està bé tot això que volen fer, però si no són capaços de tenir la valentia de renunciar a l'autoritat política i donar la regulació i la capacitat de sanció a una institució global, no hi ha res a fer. És a dir, res t'assegura que d'aquí 5 anys torni a passar amb un altre producte el que ha passat ara. Perquè és que els governs no tenen marge de maniobra, no en tenen. La quantitat de diner al món els últims 20 anys ha crescut una bestiesa. Llavors què fan els governs? Intenten aprofitar els seus campions nacionals, que són les banques. I és molt difícil això, no? Que un govern adopti mesures que vagin en contra dels seus campions nacionals. I llavors hi ha una altra reflexió que s'ha de fer.
Bueno, es fa una declaració, es busquen instruments de coordinació, però on està la capacitat de sanció? On està? Jo no la veig per enlloc. Llavors, clar, capacitat de sanció, molt bé. Es posen tres governs d'acord en sancionar unes determinades pràctiques especulatives d'un banc. L'endemà, el banc t'ha obert una filial amb un paraís fiscal. És que la globalització és això. M'entens? Per això dic jo de la importància del Banc Internacional de Pagaments de Basilea. Ho intentaran i en determinats aspectes aconseguiran frenar, sobretot diners de narcotràfic, tot el que està molt clar que és diner brut, perquè ens entenguem. I tot aquest tipus de coses, que hi ha molt diner al món que es mou d'això. Però el sector financer inventa milers de productes cada dia. I davant de la titulització de coses inimaginables, es poden amagar milions de coses. Llavors és molt complicat reaccionar davant d'això. I per reaccionar davant d'això, primer necessites gent que sàpiga de què vagi la història, i els polítics no ho saben. Clar, perquè és un sector molt específic, molt concret, molt, molt innovador, molt tancat, en el sentit que hi ha barreres d'entrada per entendre el seu llenguatge i totes les operacions que fan i tot això. Llavors, clar, la regulació ha de ser autorregulada. Aquesta és la solució. És a dir, s'ha d'instaurar un conjunt de pràctiques que facin que si aquestes pràctiques no funcionen, hi hagi sanció. Però per això necessites un organisme amb capacitat tècnica de veure la pràctica fraudulenta i en capacitat organitzada de sanció. I això independent, és... a més, no? És independent, perquè clar, aquí tenim amb els interessos polítics davant. Mm. Llavors... Però és que això és, hi ha més lògica d'estat-nació, això. Tu has vist mai que el govern espanyol posi una multa en una empresa espanyola? No. Potent? No. És a dir, les multes de Telefònica, qui els hi posa? Bueno, els consumidors, no? Les associacions de consumidors... Les associacions de consumidors denuncien. Però les multes venen de la Unió Europea, venen de la Comissària Europea de Competència. Per tant, necessites algú que des de fora tingui capacitat sancionadora i tingui capacitat disseccionadora del problema.